Blai amunt! Vale, vinga, Joanet, amunt, nen, Joanet! Vinga, aquesta concentració, Anem a fer la motxilla entrada, genoll, peus ben col·locats, ben quiets. Comencem a caminar, camí! Vinga, va, perfecte, Laia Joan, Adrià, perfecte aquí. Molt bo aquest ritme, colla? El portem recte, bé! Sí, senyor! El portem bé, Laia Joan! Ben bé! Recte, recte, recte! Mireu les manos, el vídeo és a la Juan, aquest aparato que té, el cabrón. Una mica de cap de primeres, ens tenen 4 metres, colla! Rècord, Benet, rècord! Sí, senyor, xic! Vinga! Ben agafat, Joan? Som-hi! Estan tocant la planeta!